volem que la nostra gent siga de primera. Volem que l'educació dels nostres fills siga la millor. Volem que la investigació, el desenvolupament i la innovació siguin les millors. En definitiva, volem apostar pel coneixement. Miren, unes paraules de Bernat Sòria molt recents diuen algo molt contundent. Sols en una xocoteta part dels diners de més que s'han gastat en terra mítica, si s'haveren invertit en els investigadors valencians, Alacant, Múrcia i Castelló serien pioners en investigació en Espanya. Ens agradaria canviar el model, entre altres coses, per a fer possible que les nostres empreses milloren la productivitat i la competitivitat, per aconseguir ocupació estable per als nostres joves, per aconseguir, en definitiva, ser la comunitat a la que els valencians es mereixem, ser la comunitat de primera en quant a capacitat de generar ocupació, de riquesa i de prosperitat. I això, en el model del senyor Camps, està vist que ja no és possible. I per això fa falta el canvi. El canvi farà que aquesta comunitat, de veritat, passi del ciment al coneixement i que tinguem més oportunitats per a poder oferir millors condicions de vida a la nostra gent. I això es pot aconseguir votant. En ells ja sabem el que tenim. El canvi és un canvi per apostar per el futur. Gràcies, senyor Pla. Tancarem esta tercera ronda d'intervencions dedicada a l'economia en la candidata del Compromís pel País Valencià, senyora Glòria Marcos, com vostè vulgui, té la paraula. Doncs bé, bona nit a totes i a tots. Jo, com sempre, cada vegada que sentís el senyor Camps, me sembla sentir un públic reportatge, perquè realment no corresponen a aquelles afirmacions que està fent vostè a la situació en què viuen els valencians i valencianes. Vostès han fet una aposta per un creixement absolutament incompatible en la sostenibilitat i en els límits, per un creixement que es basa en el consum intern i sobretot en la construcció, però no parlen vostès de la qualitat del mercat de treball. Per tant, estem parlant d'un País Valencià on els salaris dels treballadors i treballadores està per sota des que es cobrava en l'any 2000. Hi ha un 20% de la població que està per sota de l'umbral de la pobresa, senyor Camps. Vulgui vostè o no acceptar-ho. I la realitat és que cal prendre mesures. Mire, a l'agricultura, jo també me passeig per el País Valencià, les taronges estan als arbres. Els agricultors no tenen un preu ni per a recollida de la fruita. Per tant, hi ha que fer alguna cosa, perquè el camp vol dir un model, però també un model de vida per al País Valencià. Per tant, hi ha que fer una llei que regule els preus del camp. No pot ser que entre el que cobren els agricultors i el que paguen els consumidors hi hagi entre el 400 i el 1.000% de diferència. Això no és raonable. Vostès sols estan governant per als que fan els negocis de la ratxola. Han deixat que la indústria valenciana desaparega, que la indústria tradicional desaparega. Parlava vostè de l'ocupació, doncs hi ha cada vegada més una ocupació més sectorialitzada, més territorialitzada i sobretot una ocupació que golpeja fonamentalment a les dones. No és possible parlar de la creació de llocs de treball quan tots els ciutadans i ciutadanes, perquè vostès que ens estan mirant ho saben, saben que tenim mileuristes, que tenim una condició del mercat laboral d'absoluta precarietat, on els inspectors de treball, mentre que a Europa són 1 per cada 100.000, al País Valencià són 1 per cada 27.000, això no pot ser. Eixa qualitat del mercat de treball, mire, un ciutadà i una ciutadana que no té un lloc de treball estable i en un salari digne, no té qualitat de vida democràtica. Per tant, senyor Camps, hi ha que fer inversions, hi ha que fer el valor de lo públic en la diversificació de l'economia tradicional. Hay que tornar a recuperar la indústria tradicional valenciana. Hay que apostar per investigació, desenvolupament i innovació. I sobretot, no hi ha que penalitzar a les universitats, que són la font on se trau la màxima quantitat d'investigació que després es pugui aplicar a la nostra indústria. Vostès han apostat per els grans esdeveniments, han apostat per qüestions que són soles economia especulativa. I vostès no han apostat per l'economia productiva ni per la inversió productiva. I ha que apostar per això, perquè aquesta és l'única garantia de la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes del País Valencià. Des d'Esquerra Unida, des del Compromís, nosaltres som una formació política seriosa, que som un teixit de complicitats i que en altres comunitats on estan governant som capdavanters de polítiques agràries, de polítiques de vivenda, de polítiques de participació social i sobretot de polítiques que tenen com a prioritat la condició de vida dels ciutadans i de les ciutadanes. Vostès no sols des de l'engany, sinó també des de la prepotència
com és no acudir als debats, imposar en Canal 9 un debat que és un fals debat perquè no tenim capacitat de respondre-nos a les coses que estem plantejant, sinó que hi ha unes temàtiques ja previstes d'avançar. Jo crec, senyor Camps, que vostès tenen que tindre humilitat i tenen que tindre, sobretot, la concepció de que l'autoritarisme no és bona forma de governar ni, sobretot, de fer propostes, ni en economia ni en ninguna altra qüestió que afecta a la ciutadania. Gràcies, senyora Marcos. Deixem l'economia per a parlar ara de polítiques socials. Abordaríem en este torn d'intervencions els programes de les tres formacions dedicats a educació, a sanitat, a benestar social, etc. Senyora Marcos, candidata del Compromís, obri vostè este torn d'intervencions també. Molt bé, parlem de polítiques socials. Mira, senyor Camps, per a nosaltres, per al Compromís, parlar de polítiques socials vol dir parlar de serveis públics. I parlem-ne, Parlem de que en aquests moments el País Valencià li destina a la ciutadania, a les despeses per a la ciutadania en despesa pública, un 22,6% per sota de la mitjana de l'estat espanyol. Estem a la cua. I això es demostra en tots els indicadors. Parlem de sanitat, quant llits per 1.000 habitants? Nosaltres, des del Compromís, creguem que hi ha que canviar les polítiques i, per tant, ens comprometem, en compte del 2,1 llits per habitants, comptant la pública i la privada, que hi ha en aquests moments al País Valencià, a fer 4 llits per cada 1.000 habitants, que encara queda molt lluny de lo que proposa l'OMS. Però, a més, han apostat vostès per la privatització. I això perjudica als ciutadans i a les ciutadanes perquè es posa en condicions de desigualtat front a un dret bàsic, que és la sanitat. Per tant, des del Compromís volem recuperar la gestió dels serveis sanitaris. Volem uns serveis públics universals gestionats públicament, que és l'única garantia d'allò que diu la Constitució, de la igualtat. Però també podem parlar de l'educació, que és un altre servei bàsic. Des del Compromís garantim que els xiquets i les xiquetes, 75.000, que fan la primària en valencià i no poden continuar la secundària en valencià perquè vostès no posen ni recursos humans ni recursos materials, tindran la garantia de fer tots els seus estudis en valencià. També no estem d'acord en l'increment que vostès li estan donant a l'ensenyament concertat. Tenim, des del Compromís, que evidentment pensar que no se pot continuar concertant, hi ha que revertir el percentatge públic i privada, hi ha que acabar en el barraquisme escolar, 1.000 barracons, senyor Camps, 1.000 barracons. I després vostè diuen que van a invertir. És que la gent ho patís. Vostè no sap que els ciutadans i les ciutadanes que porten els fills, els nets, els barracons, això ho pateixen directament? El mateix que quan els instituts no apleguen els diners de funcionament i 2 dies abans de les eleccions aplega el senyor conseller dient després demà vindran els Reis Mags a donar tot el que fa falta. Això no és creïble, senyor Camps. Però parlem també de polítiques d'igualtat. Mire, cal una conselleria de la dona. Cal destinar el 5% dels pressupostos de la Generalitat a polítiques d'igualtat. I cal garantir que se complissin els acords. Cal garantir que la violència de gènere va deixar de ser un problema real al País Valencià, perquè vostès estan fent escursets per als maltractadors, però no estan posant l'accent en allò que cal, i és cobrir i donar cobertura totalment a les víctimes d'aquest terrorisme domèstic, que és absolutament insuportable en les dates que tenim al país. Mire vostè, nosaltres, des del Compromís, creguem que els serveis públics són una de les garanties necessàries per a la qualitat de vida de la ciutadania. Però també estem convençuts que vostè no ha complit cap dels seus compromisos. Ni pel que fa a la integració dels immigrants. Vostè pot parlar, però va fer un acord en els sindicats per a crear 12 centres d'acollida. Sap quan s'ha fet? Cap. I a València és una vergonya que baix del riu estiguen centenars d'immigrants mentre vostè parla de fantasies, de la Copa de l'Amèrica, mentre vostè parla de més fantasies encara com és la Fórmula 1. Crec que no hi ha dret. Vostè està incomplint sistemàticament els seus compromisos. El mateix que ha incomplit vostè el seu propi codi ètic, el del Partit Popular. Vol dir-me, senyor Camps, quants imputats per delictes de corrupció porta vostè en les seues llistes? Jo tinc molt d'interès en saber-ho, però no jo. La major part de la ciutadania vol saber quants imputats en greus delictes de corrupció, senyor Camps, van en les llistes del PP per a ocupar les institucions valencianes. Perquè això és una vergonya per als ciutadans i ciutadanes del País Valencià. I tots tenim dret a saber-ho. Gràcies, senyora. Marcos.